dels somnis. Parlar dels somnis a través de la fotografia, crear imatges que representin el record que ens queda del somni, les sensacions intenses i reals que provoquen i fan que per uns instants els confonguem amb la realitat. Imatges de l'inconscient, de la lliure associació d'idees, de les pors, angoixes, desitjos, felicitat o tristesa. Tema recurrent del món de l'art per a la creació d'imatges, utilitzat inicialment pels surrealistes que, influenciats per les teories de Freud, decidiren endinsar-se en la recerca d'imatges oníriques. Alguns fent referència als desitjos prohibits i la lliure associació d'idees, altres fent una regressió a l'infant i al primitivisme. El meu objectiu, quan me vaig plantejar fer aquestes imatges, era sobretot plasmar aquelles sensacions, sobretot aquell record que tenim, aquella imatge que mos queda del somni. I per mi aquestes imatges sempre fan referència a aquestes pors, angoixes, moltes vegades que ens fan, que ens recordem d'aquests somnis. A vegades fan referència a moments de felicitat i d'alegria, no? Molt extrema, i depèn una miqueta del somni. Jo vaig voler plasmar diferents imatges, diferents somnis, alguns més d'aquesta sensació de felicitat i alguns altres més d'angoixa, no? D'angoixa i de por. A vegades els somnis ens reflexen aquest desig, no? Aquest desig que tenim, que també amaga darrere una por, no? Hi ha com una cosa mesclada de sentiments que a vegades són una mica contradictoris. I jo volia, a través d'aquestes imatges, reflexar una miqueta això, aquesta part dels somnis. Per altra banda, el tema dels somnis és un tema que per mi és recurrent a la matèria, no? A l'educació plàstica i visual. És un tema molt recurrent, és un tema que a secundària és bo per treballar amb els adolescents, perquè és un tema que d'alguna forma a ells els hi enganxa, perquè els hi dona també certa llibertat a l'hora d'expressar coses. He de fugir cap a la nit entrant al món real. Vivim el dia, vivim el dia. Durant el dia, en la claror del sol, amb el renou, en la gentada. En canvi, la nit, tan quotidiana també, és la nostra gran desconeguda. Com són els nostres carrers de nit? Com són els silencis? Quina seda transparent i suau tapa amb una fina capa de realitat els objectes amagats sota la ruda opacitat de la claror diurna? Thank you.
La vida és desig. Un desig és una ànsia de satisfer una necessitat o d'aconseguir alguna cosa. Les persones ens passant la vida desitjant. Siguin quins siguin els nostres desitjos, són el motor de la nostra vida, el que li dona sentit. Els desitjos ens fan seguir endavant i ens empenyen a fer el que sigui per aconseguir les nostres metes. Cada desig ens dona l'oportunitat de superar-nos, de ser millors. Les estacions. El safareig representa el lloc on no reflexa el pas del temps, les estacions diferents en l'ametler. També es poden aplicar a la nostra existència. Primavera, la infantesa. Estiu, l'adolescència. Tardor, l'adult es desprèn del seu fruit. Hivern, la bellesa, la solitud. Naturalment. El retrat és la representació de la fisonomia d'una persona. Aquestes fotografies tenen la intenció ser més que un retrat. Pretenen anar més enllà d'aquesta simple representació fisonòmica i centrar l'atenció en alguns aspectes de l'essència de la persona. Tots els detalls que hi ha a les imatges són importants perquè tots ens donen informació de qui és. És molt important saber captar imatges on quedin representats els moments més importants dels infants i, per tant, fer com, per dir-ho de qualque manera, un retrat d'aquella escena fonamental. Arrel d'això, i relacionant el curs de fotografia amb la feina que faig jo cada dia a l'institut, vaig pensar que seria interessant fer la fotografia d'una persona que jo conegués, perquè al cap i a la fi un educador infantil ha de conèixer molt profundament en els seus infants, i vaig relacionar aquesta persona coneguda profundament per jo amb els seus interessos, amb les seves aficions, amb la seva manera de ser, i vaig intentar plasmar-ho en les fotografies que he realitzat. M'ha permès entendre la dificultat que suposa captar l'essència de les persones, que el meu treball se diu naturalment, i intento això, captar l'essència d'aquesta amiga meva i després intentar-ho transmetre a les meves alumnes a través d'un treball que varen fer a classe, intentant que captassin aquests moments tan importants del procés, per exemple, d'aprenentatge dels infants a través de retrats d'una activitat concreta, quins processos havien de reflectir i quins moments havien d'aprendre.
per això jo vaig fer la prova primer amb la meva amiga, li vaig demanar que triàs un lloc que a ella li agradàs molt, que la definís, que se sentís molt còmoda, que se posàs una roba també que la definís bé, uns complements que fossin identificatius, i vàrem anar en aquell lloc, vaig retratar cada un d'aquests processos, però no com un retrat típic d'un estudi fotogràfic, sinó com un retrat de lo que he dit abans, de la seva essència. Per això m'he fixat, per una banda, en la seva arracada i en el seu mocador, no? Que ell havia triat a consciència, i el paisatge de fons era un lloc, era la mà, on ella s'hi sentia molt còmoda. També és una persona que li encanta pintar i varen decidir que seria interessant que en aquest retrat també sorgís coses relacionades amb la pintura i va decidir fer un retrat d'aquesta mateixa platja on estaven. I allà també surt una miqueta aquesta part de retrat. Per altra banda, també van encantar les seves mans, que són part fonamental també de la seva feina, perquè ella també és mestra, i a part també li agrada molt pintar i per tant juntava i la definia perfectament. Lògicament, a partir d'aquest procés de fotografia, que vàrem haver de fer moltíssimes per arribar a aconseguir triar les 5 que han sortit, després jo vaig dur-ho a l'escola i els vaig demanar a les alumnes que amb una activitat que els havia planificat captessin en moments més importants i varen intentar retratar l'essència d'aquell moment, igual com jo havia fet amb la meva amiga, i varen fer un treball final com si ho haguessin de presentar a les pares. I la veritat que se'n van adonar de lo difícil que és intentar retratar allò que tu vols, però va ser una experiència molt gratificant i que crec que l'any que ve tornaré a repetir com a activitat. En lloc, res fora de lloc. Les coses semblen tenir sempre una ubicació exacta en les nostres ments i veure-les fora de context ens sorprèn, ens entristeix, ens causa dolor o ens fa somriure. En general, les nostres intencions les situen fora del seu lloc per motius diversos: desconeixement, maldat, frustració, deixadesa, cercant l'oblit. De vegades és necessari recol·locar-les per donar-los el sentit i, en altres casos, els llocs es poden modificar si sabem aplicar altres fins o adoptar-les als que ja tenen. Això no és un conte. Molts de nosaltres tenim amics, pares, en atur, sense feina,
persones que viuen una realitat a cops angoixosa. Aquests podrien ser els pensaments que tenen un dia qualsevol. Com ha passat el temps? La preocupació per el pas del temps i com afecta les nostres vides és un tema recurrent al llarg de la història de la humanitat. La literatura, la música, el cinema i en general a totes les arts plàstiques que ho han plasmat des de diferents perspectives. La fotografia com a expressió plàstica i registre de la nostra memòria. La millor forma d'immortalitzar moments significatius de les nostres vides. Escola. Els valors són considerats des del punt de vista educatiu, àmbit des del qual es treballa i s'incideix. Guies que donen determinada orientació a la conducta i a la vida de cada individu i de cada grup social. La fotografia, la imatge, és un gran element educatiu perquè és un llenguatge clar, breu, essencial i perquè entra pels ulls. És mostrar els valors essencials i universals de les persones, com són el treball, l'esforç, la col·laboració, la solidaritat, i mostrar com aquestes actituds es mostren a l'escola. Per exemple, una de les fotografies que se poden apreciar és quan uns nens comparteixen un berenar. És un moment puntual que es dona diàriament a l'escola. Un altre, per exemple, és l'amistat. L'amistat, els nens diàriament mostren aquests valors i són fàcils de captar amb una fotografia o amb una imatge. La col·laboració també es mostra en aquest treball com els nens els agrada ajudar-se els mateixos i fan feines en grup i on se mostra la col·laboració entre ells.
Aquesta és una manera de mostrar com els valors que he dit abans, que són universals i necessaris, es relacionen directament a la religió. Llavors, procuram que els valors siguin els positius i els més humans possibles. Emocions i sentiments. El tema elegit per a la realització de la tasca final em permetrà integrar els aprenentatges d'aquest curs Iniciació a la fotografia a la meva programació d'aula. Els sentiments i les emocions es treballen dins l'àrea d'educació física, però l'escenificació de les emocions per part dels alumnes, el suport visual de les seves fotografies i el posterior tractament artístic implicarà molt positivament els alumnes. Cavallet quan eres jove. El temps, unitat de mesura que no es pot emmagatzemar, que ens envelleix, ens aporta saviesa i se'ns emporta la vida. Tota matèria obeeix les seves regles. Res n'està absent i tot desapareix al seu pas. Els vestigis d'una immensa vida poden ser captats en una instantània. Ceràmica. Es tracta d'una sèrie de 5 fotografies objectes de ceràmica popular. Thank you.
camp que han ferit. Esplendorós antany avui resta esmercit, aixugat pel sol i un mal vent, vos amb tristesa fugir la gent. Retrat de la situació actual del camp mallorquí, reflectida en l'abandonament de les construccions que en una altra època varen servir els pagesos per a realitzar les seves tasques pròpies de la feina amb la terra. Un crit i denúncia per fer tornar la mirada cap a les nostres arrels i enamorar-nos del paisatge mostrant la seva bellesa. He realitzat un treball sobre el camp mallorquí. A mi de l'art m'agrada molt la part estètica i poètica de Gaudí, però també l'oportunitat de denúncia, de reflectir la realitat que s'està visquent. Jo visc a Santanyí, a diferència d'uns altres instituts, el meu institut està envoltat del camp i és un crit en silenci del camp, però s'està en un procés d'abandonament. Això s'ha reflectit sobretot en aquestes cases que estan semiderruïdes, sobretot que els falta el sostre. Jo vaig aprofitar que el moment de fer l'exercici era la primavera, quan el camp estava esplèndid, de colors, margalides, blancs, vermells, cels blaus, nígols blancs, i vaig fer aquestes fotografies que reflectien aquesta bellesa juntament amb construccions des de fora, i les vaig contraposar a la construcció des de dintre, on se veia el sol i les ombres d'un sostre enderrocat. Crec que és important aprofitar aquests exercicis per explicar el que passa al nostre voltant i sempre amb la intenció que serveixi de denúncia i de tornar a recuperar una miqueta la nostra cultura, les nostres arrels, que la natura ens permet. Estem una mica desconnectats del nostre entorn, d'on venim, de la nostra cultura, i el camp ens permetrà fer això. Llavors, aquest exercici l'he fet amb aquesta intenció, i també aquest curs m'ha donat seguretat, fer exercicis per explicar als alumnes i arribar a fer-lo amb ells. També poder fer sortides de classe i estudiar el que ens envolta la nostra realitat. Traïda, el foc deixant la mossegada, del foc ardent terra sagrada. Tanta infàmia tindria fi i enganaries el teu destí. Alzheimer, una vida viscuda i no obstant oblidada per el protagonista. La vida passa i només ens queden els records. Records de felicitat, d'alegria, de tristesa, records de moments viscuts de les persones estimades, de la família. I quan els records desapareixen, què ens queda? L'Alzheimer és aquesta malaltia que t'arrebata els records, que no et permet viure el present i et retorna al passat més llunyà. Qui la pateix viu dins un món irreal, dins la més cruel realitat. Thank you.
La nostra percepció de la realitat no està formada només des d'una perspectiva, un punt de vista o un context. La nostra consciència ens permet construir una visió complexa, articulada i unificada del món que ens envolta. No podem comprendre el món si només observam una part de la realitat. Tot està integrat dins una estructura major. La màgia de les matemàtiques. Mitjançant una sèrie de fotografies relacionades amb la natura, es vol mostrar que les matemàtiques són a tot arreu, ens envolten. D'aquesta manera, descobrirem la màgia oculta que hi ha al darrere. Cactus, estructura en tres dimensions per a la seva protecció. Caragol, espiral viva. Carxofa, flor a un puny, successió dels números de Fibonacci. Flor de card, esferificació radial de la flor de card. Fulla, t'estim, figura cardioide. Palmito, planta radial focalitzada a un punt. Rosa polar, rosa polar. Absurditat de la vida. La ironia es pot definir com un esdeveniment contrari al que hom tenia dret a esperar. L'absurditat és allò que és contrari a la raó. Tant una com l'altra tenen en comú que s'ajunten elements que en principi no haurien d'estar junts, pot ser perquè siguin contraris. En el present treball he volgut recrear-me en aquests conceptes, ajuntar elements que per lògica no haurien d'estar junts, i així crear una imatge absurda, potser irònica, i fer un petit joc visual amb la simple finalitat de sorprendre i, si és possible, divertir a la persona que mira les fotografies. Les fotografies
eren el resultat de tot el que vàrem treballar en el curs i a mi personalment m'interessava fer un petit joc visual i recrear-me un poquet en les idees d'ironia o imatges absurdes. Era simplement fer una miqueta de joc visual. En quant a la relació que pugui tenir amb les meves matèries, aquell projecte no, però la fotografia sí que la puc fer servir quan expliques temes de comunicació, especialment les que fa comunicació no verbal i expressió de sentiments, on la imatge, a través de la fotografia, sí que pot ajudar els meus alumnes a intentar captar més, per ventura, els sentiments dels pacients. Els meus mòduls, quan són de formació professional de la matèria de sanitat, la fotografia no es entri directament com una matèria a tractar, però sí que a través de la comunicació la podem treballar, la podem fer servir. Nosaltres ens vàrem donar un projecte final de matèria totalment lliure. A mi, com que m'agraden els temes irònics, doncs vaig voler jugar un poquet en les imatges que poguessin ser absurdes. Vaig parlar amb en Carles, li va aparèixer bé el meu projecte, i vaig intentar fer 4 imatges on juntava elements que podrien ser un poquet antagònics i d'aquesta manera jo els atraia de context. Com una imatge que intent juntar el foc i el gel com a dues idees totalment contraris, però juntes dins una mateixa imatge. Una que en en Carles li feia gràcia és una porta que no dona lloc i que no té parets. I aquesta és una porta que hi havia a Manacor, que se van llevar les enreixes i va quedar la porta. I era absurd pensar que hi havia una porta tancada sense cap paret. De manera que jo no vaig cercar aquesta imatge absurda, la vaig trobar casualment i em va agradar fer-li una fotografia. Després, la imatge de la natura morta va ser un suggeriment d'un company on ell em va proposar emplear el material sanitari i compondre-lo com una natura morta. Se tractava de desubicar el material sanitari, dant-li una col·locació absolutament diferent. Vaig trobar que la idea era divertida i em va agradar. Soledat o solitud? Qui no s'ha sentit sol en algun moment de la seva vida? La solitud és un estat de qui ets sol, de qui viu sol o gairebé sol. Quan un no està sol, a vegades cerca la solitud en un lloc solitari, desert o inhabitat. I si estàs sol, cerques la soledat en aquests llocs perquè necessites trobar-te a tu mateix o perquè trobes en aquest lloc un company que t'ajuda a superar la teva tristesa o melancònia. És irònic, no? Això és el que aquest treball pretén transmetre. Thank you.
Contam el conte. Aquesta sèrie de fotografies us proposen un joc visual amb un llenguatge compartit, els dels contes. Cada imatge és una pista que fa referència al protagonista del conte, als seus sentiments, a l'argument o a una escena concreta. Ben segur que l'endevinareu perquè des de petits molts mestres, pares, mares, padrins, padrines us han explicat tot tipus de contes. Només heu d'obrir bé els ulls i mirar més enllà, filtrar les imatges pel sedàs del simbolisme i la màgia dels contes. Amb els cinc sentits. Tots sabem que els sentits són cinc: vista, oïda, gust, olfacte i tacte. I a més, tots els associem als corresponents òrgans del cos, però poden els sentits captar-se en una instantània? Profes fan classe. Amb aquesta sèrie de fotografies es pretén donar a conèixer tant el quefer dels professors del meu centre com les seves dinàmiques particulars de feina dins una classe. L'expressivitat dels rostres d'aquests professors transmet experiència i sapiència acumulades al llarg dels anys a una feina que moltes vegades no es troba gens recompensada, ni per la societat en si, que considera els professors com a mers treballadors de l'Estat que compleixen rutinàriament en la seva professió, ni pels propis alumnes que consideren els seus estudis com un tràmit en què els professors mateixos no fan més que posar traves. Aquí es vol reflectir, idò, la vocació innata d'aquesta professió. Un dels punts que més m'ha agradat, diguem, del programa d'escurs és que veuríem, diguem, un poquet les aplicacions didàctiques del món de la fotografia a dins aula. Dins les meves assignatures, que són de llengües, en general és bastant difícil aplicar-ho, o pensava que era bastant difícil, he vist o com a resultat que no ho ha estat tant. I bé, tenia ganes sobretot d'això, de prendre pues, més recursos, diguem, per dur a terme dins aula per motivar els alumnes, no? Que de vegades avui en dia és molt difícil. En quant a les meves fotografies, és un conjunt de fotografies, puc xerrar d'elles en grup, diguem, no fa falta xerrar d'elles de manera individual. I el que vaig fer va ser fotos dels professors del meu centre. Estic en un centre d'adults i en el centre d'adults normalment arriben professors o conflueixen professors casualment que ja estan a punt de finalitzar les seves carreres, etc. I el que volia reflectir un poquet en les meves fotografies no era només simplement fotos de professors, que és una professió justament ja
val la pena mencionar-ho, que avui en dia és molt difícil perquè som molt criticats per la societat en general, que tenim moltes vacances, que no feim molta feina i coses d'aquestes, i en general costa molt, hi ha poca gent que després s'hi vulgui dedicar o s'hi pugui dedicar. I els professors del meu centre, de més, el que volia tractar de reflectir les imatges, me repeteix, és un poquet l'experiència, diguem, el seu saber fer, no? Durant la classe, la seva sapiència un poquet de transmetre coneixements. I el que vaig fer va ser això, vaig entrar dins les classes, mentre ells feien classe, un dels professors em va dir com s'havia de posar per fer-li les fotos, li vaig dir que no, que volia que fes classe, i jo, clar, captar les cares de la gent. Mentre estàvem fent classe encara era, me suposava més feina, diguem, però tenia ganes de fer-ho d'aquesta manera. No? I crec que més o manco sí que vaig aconseguir un poquet reflectir no només el caràcter de cadascun dels professors, perquè n'hi ha que són com més simpàtics i més alegres o més irònics tal vegada amb els alumnes, segons quines situacions, i n'hi ha que són més comunicadors, més que són tímids també, n'hi ha qualcun, i crec que més o menys això ho vaig aconseguir saber reflectir, saber fer, diguem, o sigui, transmetre coneixements que se suposa que en principi se maneren com que feim els professors. No? Enguany he donat llengua castellana i anglès en el centre d'adults, he donat totes dues assignatures i aquesta activitat la vaig pensar més per anglès. Del que se tractava, sobretot, com que el segon cicle d'anglès el nivell no és molt alt, era de que els alumnes poguessin, a través de les fotografies, descriure, no només físicament la cara, el retrat, la posició, la forma de les persones, l'estructura, no només físicament els professors, que a més són professors seus, o sigui que els hi va resultar bastant senzill i atractiva l'activitat, sinó també descriure-los com a caràcter.